Amagat, les pinces esteses, les agulles d'estendre, radical la molla, visca la fusta i la mare que ens va matricular a Opus Dei. Deia que l'escola era satisfactòria, els motius, els interessos, els enemics, les cuques i els trens, fang, tot erm, tot ert. És tan dreta, és tan dreta, que no troba la corba, que no troba el funcionament, que va recta i directa, i l'espiral de l'ADN, de l'ADN, no en sabem res, ser res, ADN, sí, de la cita, de l'ADN no en sabem res, del cervell menys. Com ressona. Noto que es presenta. S'han presentat. És un tresillo. Poseu-vos còmodes. Set còmodes. Sofà sol. Sofà sola cada vegada que vol. Cada vegada que vola. Au, fota-li la cullerada. El flam és tou. La gelatina, també. L'ou, bé, de la gallina. I jo em vaig prospir el primer ou. Era bo, era honest. Els colors no s'assemblaven als d'ara. Les sabates duien els seus cordons i els botons obsessionant totes les cortines de totes les cases amigues. Que vaig canviar la vaixella dels calaixos. Tot ben desendreçat. Tots els calaixos eren exactes. Tots tenien les mateixes cosetes. Una agulla d'estendre cap en temps. Un coixí, un encenedor i el termòmetre trencat. Piles, gastades, desgastades, llapisos, bolis que no funcionen, una goma de borrar, unes quantes grapes, i tot això duplicat, triplicat, quadriplicat, cinquplicat per tots els calaixos de la casa. Exactament, era un monstre. Tot ho trobes al mateix calaix. L'ordre! Hem d'anar més a poc, hem de fotre molts més cops, hem de fer molts més rots, hem de ser menys, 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 i restar, restar quiets, tranquils. Empanyeu la porta!
porta! Emprenyeu-la, sisplau! Digueu-li! Digueu-li que és saberuda, que és estranya, que és motivadora, que és motivadora, que s'orienta molt a cegues i que de tant en tant la caga, com tothom. I està bé, se'n recolzarà per si sola. Hola! Holes! Doi! Lo que puedo, ante todo, el espectáculo, espejos, maderas, techos y volcanes. L'hem liat parda. És neta la planeta? Que la tenim prou neta la planeta. Aquesta testa s'entesta en dir-ho molt rodonament. Fotrà un pet. Com una clà. Porcs. Que som. I no senglars. Que poc salvatge que és l'home. Que poc salvatge que és el salvatge. Jo m'animo amb l'ànima d'animal que tinc, que perdura, que partim, que me la treballo, que la tinc, que la concentro, que la tinc, que la penso, que la tinc, que la noto, que la tinc, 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 tot això és la tinc, fa cap al cul. Quants vols? Feia calor. La consternació era per tot un misteri fals. La copa buidarà. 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 Buidir. Buidir diria que pot buidar tot allò que es concentra tan àmpliament en el tenir. El tenir. El tenir. No el tenir que, el tenir. Tenir, posseir. Podrir-ho tot, allò que toques. Es presenta en present. És que no tienes futuro. És que no tienes futuro. Tots tenim un passat. Tenim un passat. Tots tenim un passat. És que no tens futur. És que no tens futur. Ens presentem. Tresillos. Som els tresillos. Som sofàs. Ho fem molt sols. Sonem. Ens presentem. Ens personem al present. Al present tots som vius. El futur... El futur... El futur... Ah, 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 futur... Ah. Ho tenim fumut. Has fotut? Has fumut? Has fotut? Em presento. Em presento. Som vius. Som vives. Vivaratges. Cucaratges. Senta que sí. Dubtar fa bo. Els somnis s'omplen de dubtes. Érem color? Parlàvem català? Eren anglès? La mare era la mare? Els dubtes són els somnis. Dubtar
res dubtar. I parlar és deixar-se anar i fer pensar. I pensar el que sigui. Perquè no és tan fàcil, no és tan fàcil conduir-se perpètuament, podridament, per tanta terra tan deserta, tan erma, tan radical, psicodèlica i purament sana. Benestar social, benestar social, la higiene col·lectiva, la pudor, feu pudor, soc d'or, si m'ho penso bé, puc arribar a repensar-me qualsevol animaló que no sigui coincident amb la merda humana. Renego. Vull ser... Me n'he anat. Marxo.